Bé, jo intentaré parlar sense micro, crec que em sentiu bé? Sí? Jo tinc bona veu i de moment la tinc bé, així que per a mi és més fàcil perquè necessite esta mà per a les imatges que aniré passant així darrere meu. Començarem amb una introducció històrica al barri i al que hi havia abans del barri de Sant Marcel·lí, que com sabeu és una construcció del segle XX. Jo us parlaré de què va passar així en la zona abans del segle XX i després, amb Àngel Vidal, parlarem un poc de la història pròpiament dita del barri de les 5-6 darreres dècades. En primer lloc, la veritat és que des de la Rambleta hi havia moltes ganes de fer una jornada de la València contada sobre Sant Marcel·lí, perquè, evidentment, l'espai Rambleta no existiria sense el barri de Sant Marcel·lí i per això mateix hi ha moltes ganes de donar a Sant Marcel·lí el que també Sant Marcel·lí li ha donat a l'espai Rambleta. En tot cas, així per exemple veiem una imatge de l'espai Rambleta feta des del Parc de la Rambleta i es veuen alguns edificis del barri de Sant Marcel·lí. S'ha de fer una puntualització important. En realitat, avui estem celebrant la València contada de Sant Marcel·lí, però tècnicament no estem en Sant Marcel·lí. La Rambleta, l'espai Rambleta i el Parc de la Rambleta és en realitat el barri del costat, és el barri de Camí Reial, perquè just el límit de Sant Marcel·lí va per Pius IX i el que és l'espai Rambleta i el Parc de la Rambleta és el barri del costat. Ho veurem millor en una imatge de satèl·lit. No sé si veieu clarament la Ronda Sud, el Boulevard Sud, per ací baix hi ha el nou llit del Túria i el barri de Sant Marcel·lí és això, té uns límits molt clars. Van per la Ronda Sud fins a la Creu Coberta, baixen pel carrer de Sant Vicent, van pel que seria la CB 400 i finalment tanca per Pius IX. I el barri que hi ha al costat és el barri anomenat Camí Reial, que és tot això, i en el barri del Camí Reial és un barri un tant estrany perquè dins què té? Doncs té el cementeri general, el gran cementeri general de la ciutat de València, té l'espai Rambleta, que és on estem ara, té el Parc de la Rambleta al costat i finalment sí que té el barri de Camí Reial un nucli de població que és el que hi ha al costat de la ciutat de l'Aprenent, que actualment són uns 3.000 habitants. En això entraré amb més detall després. En tot cas, també he de dir-vos que aquesta divisió administrativa és un tant arbitrària, és fruit del segle XX, però històricament tant el Camí Reial com el que després ha sigut Sant Marcel·lí han tingut una història unitària i això serà un poc el que vos explicaré. Aquesta història serà la que vos explicaré fins al segle XX. I començarem un poc pel final. Començarem pel mateix segle XX. Això és un mapa de València en 1944, en la dècada de 1940. I què veiem així? Doncs veiem ahir el nucli de València, com està començant a estendre's per l'Eixample, i així veiem una línia marcada en blau, que això és la Rambleta. Ara després vos explicaré què era la Rambleta i veieu també un cercle roig i dins és tota aquesta zona, la zona que hi ha entorn de la Rambleta, al nord i al sud de la Rambleta. Com veieu, així predomina el verd. En 1944, excepte les cases que hi havia a banda i banda del carrer de Sant Vicent, tot era horta, predominava el verd. Era un espai agrari encara fa només 80 anys. Jo tractaré d'explicar-vos com es va formar aquest espai agrari, quines edificacions històriques hi havia, moltes de les quals encara es conserven, i finalment com es va transformar aquest espai rural en un espai urbà en el segle XX i en l'actualitat encara en el segle XXI. I començarem explicant què era la Rambleta. La Rambleta, així tenim un mapa de les conques hídriques prop de València, els llits hídrics que hi ha en aquesta zona. Què era la Rambleta? El seu propi nom ho indica, era una rambla. Què és una rambla? Una rambla és un llit d'un riu sec que quan plou molt, molt, molt es torna a inundar. I de fet, així en aquest mapa veiem els tres grans llits hídrics d'esta zona. El riu Túria, l'antic riu Túria, l'antic llit, al nord. Al sud tenim el barranc de Torrent, que venia de Torrent
i va desembocar a l'Albufera, a la zona de Catarroja, i entremig de l'antic llit del riu Túria i del barranc de Torrent tenim un altre barranc, tenim una rambleta, una rambla que quan plovia moltíssim, les aigües que venien de les serres de l'interior, de Xiva, de Xest, venien pel Pla de Quart i agafaven el seu curs per ahir fins a desembocar a l'Albufera i a la mar. En aquest sentit, aquesta zona era una zona recurrentment inundable. Quan plovia molt, corria l'aigua per ací i no sabem molt de com estava aquesta zona en època romana, quan es funda la ciutat de València, fa 2000 anys, però pel fet que fora una zona inundable, normalment les ciutats històriques mai s'han posat a habitar ni a treballar en zones inundables, això ho han fet els homes, les persones del segle XX i del segle XXI, pensem que en època romana, fa 2000 anys, aquesta zona estaria poc pressionada antròpicament. Hi hauria poc d'habitatge, fins i tot poca explotació agrícola. Quan comença realment l'habitació i l'explotació agrària de la zona de la Rambleta, que la tenim així al costat? Doncs comença en època musulmana. Fa 1.300-1.200 anys, quan arriben els musulmans, fan això, ara vos explicaré això què és exactament. L'Horta de València, pels estudis que s'han fet recentment, sabem que és d'època musulmana. Fa 1.300 anys arriben una sèrie de llauradors àrabs i berbers del nord d'Àfrica, d'Aràbia, gent que s'experta en aprofitar qualsevol recurs hídric, en fer hortes, els típics oasis del desert, i quan arriben a la península Ibèrica es troben uns rius molt més cabalosos i, per exemple, en el riu Túria, quan arriben aquests llauradors àrabs i berbers, comencen a fer séquies que prenen aigua del riu Túria i fan xicotets espais d'horta. I això és una representació de les hortes que hi havia en època andalusina de la sèquia de Favara, que és aquesta línia negra que veieu. Això és una reconstrucció que ha fet Ferran Esquilache, el principal expert sobre els orígens de l'Horta de València, i en la sèquia de Favara hi havia, com veieu, en aquests espais verds, tota una sèrie d'hortetes que arribaven des de Patraix fins a Catarroja. Pels estudis que ha fet el mateix Ferran Esquilache, ell considera, a més, que la Rambleta va exercir en un primer moment com a barrera física. I, de fet, per ahir aniria la Rambleta, per ahir enmig, les hortes al nord de la Rambleta es van fer primer en el segle VIII, en el segle IX, i les hortes cap avall de la Rambleta es van fer un poc més tard, entorn del segle X, és a dir, fa 1.100 anys. Això és la Rambleta, com dic, i ara anem a fer un zoom per a veure què passava així en època islàmica, com dic, fa més de 1.000 anys. Això és un zoom, així veiem el nou llit del riu Túria, així veiem el que seria Sant Marcel·lí en l'actualitat, en blau, en la línia de punts, el curs de la Rambleta, i què veiem? Què va passar en època islàmica? Doncs que en un principi es van fer dos hortes al nord de la Rambleta. L'Horta d'Altell, que és un topònim que encara s'ha conservat en el nom del molí del Tell. De fet, Tell vol dir en àrab elevació, una xicoteta elevació que hi havia al costat de la Rambleta. I també es va fer l'Horta de Melilla, un topònim que també s'ha conservat, evidentment, en el barri de Melilla. Melilla, de fet, és el nom d'una tribu berber, tal qual. Eixes es fan entorn del segle IX i després es fa una horta al sud de la Rambleta i unes quantes més cap avall. Però l'horta que es va fer així és l'anomenada horta de Benimassot, un altre nom àrab, els fills de Masud. I, com veieu així, l'horta de Benimassot anava més o menys d'on estaria el tanatori municipal fins a la ciutat de l'Aprenent, pel sud, i més o menys, això d'ahir, serien els primers blocs de vivendes de Sant Marcel·lí, l'església. Per tant, això era espai d'horta en època musulmana. Això és una imatge del que tindríem en aquell moment, però què va passar després? Quan els musulmans són expulsats pels cristians en el segle XIII, quan Jaume I conquereix la ciutat de València en 1238, els musulmans són expulsats i comencen a arribar cristians. Els cristians ocupen la ciutat, ocupen també l'horta circumdant, i el que fan els cristians és ja no tindre aquests xicotets espais d'horta, xicotets relativament, sinó que van expandint aquests espais d'horta fins a connectar totes les hortes, fins a fer l'horta que hem conegut fins fa no res, en què tots els camps estaven interconnectats, no hi havia intersticis entre uns llocs i uns altres. També aquests cristians que comencen a arribar a partir del segle XIII seran els que faran el poblament que
va arribar fins a la contemporaneïtat. En aquest sentit hem de dir que els cristians, quan habiten aquesta zona, no fan cap nucli de poblament concentrat, és a dir, no hi havia cap gran poble per la zona, sinó que hi havia una població d'alqueries, de cases, de barraques, molt dispersa. Això sí, aquesta xarxa de poblament estava articulada entorn de 3 grans eixos viaris que també es poden veure en aquest mapa. En primer lloc, aquest eix viari, que és l'antiga Via Augusta, és a dir, feta ja en època romana, que després en època medieval va ser el camí reial de Xàtiva, i d'ací que a la zona també se li diga camí reial. Eixa era una de les grans principals vies que eixia de la ciutat de València. Una altra via principal era esta, el camí de Picassent, que més o menys passava per davant de l'actual cementeri general, i finalment, entre aquests 2 grans eixos, hi havia un altre camí menor que eixia del punt on la Rambleta es creuava amb el camí reial, l'actual carrer de Sant Vicent, i passava pel mig del que actualment seria, de fet, Sant Marcel·lí. En aquests 3 punts començaren a aparèixer alqueries, molins, barraques, que ara repassarem ràpidament. En primer lloc començarem pel que hi havia en l'actual carrer de Sant Vicent Màrtir. Teníem la creu coberta, encara continua, això és una imatge moderna, ja del segle XX, quan passava el tramvia, però abans del segle XX, a banda i banda de la creu coberta, hi havia una alqueria molt important, hi havia també un molí, i tota la zona hem de tindre en el cap aquesta imatge. Era una zona de famílies hortolanes que vivien en alqueries, en barraques com esta, que encara és del segle XX, i de fet encara es conserven algunes en la zona de l'Hort de Senabre, molt propet de la creu coberta. Seguint pel camí reial, per l'actual carrer de Sant Vicent, també s'arribava a la Torre. L'alqueria de la Torre, en un principi només hi havia una alqueria, si tenim una imatge antiga, i en l'actualitat la torre en realitat està refeta en el segle XX, però ha donat lloc a una entitat local menor, una pedania de la Torre. Això pel que fa al carrer de Sant Vicent. Què hi havia entorn del camí de Picassent? Doncs una sèrie d'edificis, la major part dels quals encara es conserven, en millor o pitjor grau de conservació. En primer lloc, tenim el Molí del Tell. El Molí del Tell, que el tenim així al costat, com vos deia abans, el nom venia de la zona d'Horta de l'Altell. El Molí del Tell fa una vintena d'anys. En l'actualitat s'ha restaurat en el projecte de construcció del Parc de la Rambleta i serveix de centre d'activitats per a l'Escola de Jardineria Municipal, també es pot visitar com a molí fariner, però no han tingut la mateixa sort els altres edificis històrics, rurals, que hi havia entorn del camí vell de Picassent. Hi havia uns quants. Per exemple, la Casa Miquel. La Casa Miquel la tenim ahí al costat, és la que millor es conserva, perquè encara està habitada, encara s'utilitza, i més o menys presenta encara aquesta vista. El que passa que ara es dediquen a plantar palmeres, bàsicament. Han deixat els usos hortícoles i es dediquen a plantar palmeres, però com està habitada encara es manté. Molt pitjor estan les altres 2 grans edificacions d'esta zona. La Casa Vallbona, un poquet més al sud, que fa uns 15 anys, quan es va executar, quan es va fer la primera fase del Parc de la Rambleta, estava així, però en l'actualitat està així, és a dir, tapiada, plena de forats, en runa, pràcticament. Per què? Doncs perquè en el projecte del Parc de la Rambleta hi havia una segona fase d'execució que tenia com a intenció rehabilitar aquests edificis històrics. Han passat 15 anys des de la inauguració de la Rambleta, del Parc de la Rambleta, no s'ha fet la segona fase i això, evidentment, la gent ho ha abandonat i estan caent en molts casos. Un poquet paregut ha passat amb el gran edifici de tota aquesta zona, que era l'Alqueria d'Almela. L'Alqueria d'Almela era importantíssima, és tot un centre agropecuari, no només amb la residència dels llauradors, sinó també amb la cambra, amb magatzems, amb centres de transformació, fins i tot un motor hidràulic al costat. Així la veieu fa una vintena d'anys, quan estava encara en producció, així teniu un carxofar al seu costat, però en l'actualitat està tancada, algunes parets caent, i només heu d'anar ahí per a comprovar-ho. Encara més al sud, en aquest camí de Picassent, hi havia el molí, i encara està, el molí de Gàbia. El molí de Gàbia està enfront del tanatori municipal, es conserva en part
però també en prou mal estat. Una altra alqueria, l'altra gran alqueria de la zona, era l'alqueria de Closa. L'alqueria de Closa estava enfront del molí de Gàbia, ja no està, de fet estava on està el tanatori municipal. En aquest cas sí que s'ha perdut aquest edifici històric de la zona. Finalment passem als edificis que hi havia en l'altre camí que vos he dit, precisament el que passava pel que actualment seria el barri i és el barri de Sant Marcel·lí. Què hi havia així històricament? Quins edificis? Aquests edificis normalment són d'època baixmedieval o de segles XVI, XVII, XVIII. En primer lloc hi havia l'alqueria dels Tres Balcons. Veieu clarament perquè es deia els Tres Balcons, per aquesta gran balconada. Era una alqueria del segle XVIII, prou important, però estava més o menys on hi ha l'església parroquial i va ser enderrocada en el procés de construcció del mateix barri de Sant Marcel·lí. El mateix li va passar a la Casa Joan o a la Casa de Feliu, que estava més o menys però en el polisportiu municipal, aquesta és una de les poques fotos que es conserva, que també va ser demolida en el procés de construcció del barri. Altres sí que es conserven, per exemple, segur que la coneixeu, l'alqueria del Torrentí, que està just en el límit exterior del barri de Sant Marcel·lí, passant Salvador Perles, entre Salvador Perles i la carretera, i en aquest cas també està habitada, com passa amb la Casa Miquel, i per tant es manté en bon ús. Encara més al sud es conserva també l'alqueria de Nicolau, una altra de les alqueries més importants que hi havia a la zona. En la imatge pareix que es conserva bé, però realment està tota tapiada i també està en molt mal estat. És una alqueria molt gran, amb 5 volums diferents, amb quadres, amb porqueres, i veritablement és una llàstima que estiga també en aquest estat de conservació, perquè com esteu veient, aquests edificis són la història de tota la zona al llarg de segles, com a mínim des de la Baixa Edat Mitjana, des que arriben els cristians, i que transformen l'espai agrari que havien deixat els musulmans. Això pel que fa a aquest paisatge agrari, que encara es conserva, ja un poc descontextualitzat i fora d'ús, perquè al llarg del segle XIX i sobretot del segle XX es va produir un procés de transformació urbana. Com va anar aquest procés de transformació urbana? Doncs, en primer lloc, el primer gran, crec que no ho veureu, però està així baix, darrere de la taula just, ahí està el cementeri general. Està marcat en verd. Això és un mapa de finals del segle XIX, de 1883. Veieu València i veieu que el cementeri general està molt lluny, està ahí avall. El cementeri general quan es va instal·lar? Doncs en 1805, fa uns 200 anys. Per què es va instal·lar el cementeri general? Doncs perquè fins a aquell moment la gent s'enterrava dins de la ciutat, s'enterrava al costat de les parròquies. Quan arriba la Il·lustració es considera que en efecte és així, que això era insalubre i antigènic, i es decideix fer un cementeri fora, un cementeri general. Es decideix fer en una zona molt allunyada on es pensava que la ciutat mai arribaria. De fet, estava a més de 3 quilòmetres. Doncs bé, la ciutat ha acabat arribant on està el cementeri general. De fet, el cementeri general, ahir, encara en 1883, era molt menudet, però ha anat expandint-se en diverses fases d'ampliació. Si tenim una imatge abans de la darrera fase d'ampliació, de començaments del segle XXI, i com veieu, la ciutat també ha anat arribant a tota aquesta zona. Però a més, aquesta zona també s'ha desenvolupat urbanísticament al llarg de la segona meitat del segle XX i també en part de la primera meitat. Com ha sigut això? Ho veurem a través d'esta imatge de la zona en 1956. Això és una imatge aèria, en ortofoto. Veieu molts llocs que són rectangulars, això són els camps d'Horta, però també veureu alguns carrers amb zones d'habitació. Quins són? Doncs, en primer lloc, la primera zona urbana és el cementeri general, que en 1956 ja ha crescut molt. També tenim la zona entorn de la Creu Coberta estava ahí, entorn de la Creu Coberta ha aparegut ja un barri i tota una sèrie d'instal·lacions que ara després vos explicaré. També al sud de la Creu Coberta ha aparegut això, el que era conegut a començaments del segle XX com el barri del Camí de la Rambleta, perquè va aparèixer just on la Rambleta creuava el camí el carrer de Sant Vicent Màrtir. Després vos explicaré també un poquet més això del barri del Camí de la Rambleta. En 1956, què més tenim? Doncs tenim, ací baix, ha aparegut, està construint-se en aquests moments, la ciutat de l'Aprenent. I al nord de la ciutat de l'Aprenent
han aparegut els primers blocs de vivendes de Sant Marcel·lí. Com veieu, entre tots aquests nuclis hi ha horta. En 1956, fa 60 anys, encara estava ple d'horta. Però això va anar creixent al llarg dels anys 60, 70, 80, fins a fer-se una gran conurbació. Com van créixer aquests espais? Quines característiques tenien? Doncs, per exemple, aquí tenim les característiques del barri que hi havia entorn de la Creu Coberta. Era una zona bàsicament industrial. Estava al costat de les vies del ferrocarril i així es van instal·lar naus, magatzems, fàbriques o una instal·lació com esta, les naus de Macosa, molt a prop de la Creu Coberta. Com veieu, això apareix Manchester o Sheffield, realment unes instal·lacions molt grans, i també hi havia un xicotet barri obrer de gent que treballava en aquesta zona. Impulsat per això mateix, un poc més al sud va aparèixer el barri del Camí de la Rambleta, que vos comentava adés, que ha estat molt afectat darrerament per la construcció del Boulevard Sud. S'han destruït moltes cases d'aquest antic barri del Camí de la Rambleta, però encara se'n poden trobar moltes. Per exemple, això és encara el barri de Sant Marcel·lí, a la part del carrer de Sant Vicent. El carrer de Sant Vicent, en la part del carrer Ubieto, de la Montforta i per ahí, en la zona del Boulevard Sud, es conserven cases de començaments del segle XX, també algunes naus industrials abandonades, que són d'aquell moment de primeries del segle en què es va construir aquest barri. També en l'altra banda del carrer Sant Vicent, en el carrer Bering, en el carrer Edison, en el carrer Jaume Marc, trobareu aquest tipus de cases que provenen d'aquell moment. En tercer lloc, en aquests moments de mitjan segle XX, es construeix la ciutat de l'Aprenent. Això és una foto més o menys de quan la inauguració, un poquet més tard. Com veieu en la seva arquitectura, i encara si hi aneu, el que passa que ara hi ha moltes més coses al costat, és una arquitectura d'un regust com totalitari, és a dir, com si fos la Itàlia dels anys 30, l'Alemanya dels anys 30. Per què? Doncs perquè això és un projecte del nacionalsindicalisme falangista de l'època, de la postguerra, dels anys 40, que va decidir concentrar en una sola instal·lació educativa totes les escoles de formació professional que hi havia en la ciutat de València. De fet, això donava servici fins a 1.600 estudiants, aprenents d'oficis, i per això té aquest regust a aquest tipus d'arquitectura. A més, amb el temps, al voltant de la ciutat de l'Aprenent van aparèixer un xicotet barri, que com vos he dit abans, hi ha unes 3.000 persones en l'actualitat, i que sempre havia quedat molt separat, fins i tot de Sant Marcel·lí, perquè passaven les vies del ferrocarril enmig. Ara s'han soterrat fa poc, passa la carretera, però segurament en els propers anys hi haurà una interconnexió més gran entre Sant Marcel·lí i la ciutat de l'Aprenent, o almenys així ho voldríem molts. I finalment, arribem al principi novament, a la construcció del barri de Sant Marcel·lí, també a mitjan segle XX. Com bé sabreu, Sant Marcel·lí és una iniciativa de l'arquebisbat de València. Quan estava el biscaí Marcelino Olaechea, així també el nom del barri, dedicat a Sant Marcel·lí, es va decidir fer així una gran promoció immobiliària de vivendes socials. Així teniu el projecte, es va construir entre 1949 i 1954 aquests primers blocs de vivendes, així teniu la materialització, i com hem vist abans, en aquells primers moments estava enmig de l'horta, completament enmig de l'horta. També en aquests primers moments de la dècada de 1950 es va construir el gran monument del barri, que és l'església, l'església de Sant Marcel·lí, l'església parroquial, que tots la coneixeu, és un edifici d'estil modern, però amb una particularitat molt gran, i és que té una portada barroca del segle XVII, de 1667. Això com és? Doncs per una altra particularitat que té la ciutat de València. Això que veieu ahí és el campanar de l'església de Sant Bertomeu, està en el centre de València. L'església de Sant Bertomeu és una de les parròquies fundacionals de la ciutat de València del segle XIII, de quan arriba Jaume I, però quan passegem pel carrer de Serrans, que és on està, i arribem a la plaça de Manises, on està la Diputació de València, veiem ahir el campanar de Sant Bertomeu, però no veiem l'església. Per què? Perquè en la postguerra l'església havia quedat molt malmesa i es va decidir enderrocar-la. Però es va també decidir deixar el campanar. El campanar està i al costat té un edifici de vivendes. I al mateix temps també es va salvar la portada barroca i pedra a pedra es va portar a Sant Marcel·lí per a formar la portada de l'església, que és de 1667, com vos dic.
A mi em pareix una imatge molt bonica, perquè és una espècie de cordó umbilical entre la València històrica i el barri de Sant Marcel·lí, i també de la destrucció d'una església es va construir un altre monument en una altra zona de la ciutat. En tot cas, en l'evolució del barri al llarg de les darreres dècades, des dels 50-60 fins a l'actualitat, parlarem ara amb Àngel Vidal. Així simplement tenim algunes fotos icòniques d'estos primers pobladors de Sant Marcel·lí, com veieu així en bicicleta, evidentment al principi el transport públic apenas arribava, o per exemple este xiquet, que en esta foto de 1956 encara veieu a banda i banda els camps d'Horta i darrere els primers blocs de vivendes. Com dic, de l'evolució del barri en si parlarem ara amb Àngel, i simplement una altra foto que a mi em pareix, a mi em fascina, a mi em captiva aquesta foto, perquè són alguns dels primers pobladors també de Sant Marcel·lí celebrant les falles davant de la bodega Manxega i com estan formant part també d'eixa València encara que en aquests moments estigueren allunyats de la València històrica. Tornem també una altra volta al principi, la primera imatge que us he ensenyat al principi, feta des del Parc de la Rambleta, on es veu l'espai Rambleta i alguns blocs de vivendes del barri de Sant Marcel·lí. En aquest sentit, ara parlarem amb Àngel de què ha passat durant tots aquests anys, des de la construcció del barri. Com deia Mariola abans, la veritat és que s'ha construït, heu construït un barri que fa goig, que ha passat dificultats, però en l'actualitat té un teixit social i una qualitat de vida important. I un poquet la guinda del pastís ha sigut posar també l'espai Rambleta, perquè realment també, com deia el cas de Mariola, moltíssima gent que mai havia vingut a Sant Marcel·lí, com que l'espai Rambleta dona servicis culturals i artístics a tota la ciutat, molta gent ha vingut per primera vegada a Sant Marcel·lí a través de l'espai Rambleta i ha conegut el barri de Sant Marcel·lí i diguem que per primera vegada, o la vegada en la història en què més valencians de la resta de la ciutat coneixen el barri de Sant Marcel·lí. I un poc també això és símbol del que ha de ser una ciutat, de com s'ha d'interconnectar una ciutat i de com ha de construir-se a través del coneixement i de la solidaritat mútua. I per això, com deia al principi, nosaltres des de la València Contada estem contentíssims de celebrar aquesta jornada així sobre el barri de Sant Marcel·lí i per la meva part és tot, així que moltíssimes gràcies.